Preocupació entre els sindicats del món educatiu davant la voluntat del departament de tancar diverses línies de l'escola pública del Camp de Tarragona mentre no es planteja cap canvi pel que fa a les concertades. Una realitat que es fa palès a Tarragona Ciutat, on es preveu suprimir línies a l'Institut Tarragona i al Martí Franquès, mentre cap dels centres concertats del municipi veuran reduïdes les seves línies. Els sindicats alerten que això pot provocar que alumnes que viuen al centre de Tarragona hagin de desplaçar-se fora d'aquest, creant una oferta educativa descompensada que no respon a la demanda real. El Departament d'Ensenyament aquí a Tarragona tanca línies als instituts públics del centre de Tarragona, en canvi manté'ls a la concertada, i es podria donar el cas que gent del centre de Tarragona tingués que anar a instituts dels voltants de Tarragona, perquè es tanquen aquestes línies i els motius que donen són incomprensibles des del nostre punt de vista. I s'omplen la boca de l'ensenyament públic, però a l'hora de la veritat a l'oferta educativa, doncs fan tot el contrari del que diuen. El departament defensa que el tancament de línies respon a la reducció de la natalitat, però els sindicats ho veuen com una bona oportunitat per esponjar ràtios millorant la qualitat educativa. D'altra banda, també critiquen la sobrecàrrega de feina i l'empitjorament de les condicions laborals arran de les retallades de fa més d'una dècada que no s'han revertit. Lluny de revertir les retallades, com hem estat comentant abans, el departament el que està afegint és cada vegada més sobrecàrrega als docents, no? Amb proves externes, com ara aquestes proves que s'estan fent a segon d'ESO, no? Diagnòstic, en les quals els docents, a part de passar-les, les han de corregir, han d'introduir les notes, etc. En un període de temps en què, com sabeu, hi ha oposicions i hi ha molta feina. Per tot això, els sindicats educatius alerten que la funció docent ja no és atractiva i que cada vegada costa més cobrir les substitucions. A tall d'exemple, un 70% de les substitucions de secundària han quedat desertes aquesta setmana a Catalunya.